A la plaça de Don Miquel de Clariana, la popular figura de l'estudiant de Vic l'han vestida de groc. Ha estat una acció que el grup de teixir, impulsat per la Unitat de Cooperació de l'Ajuntament de Vic, ha fet per participar en la campanya del 9N d'Òmnium Cultural i l'ANC Ara és l'hora. S'ha fet una crida a la col·laboració ciutadana per adornar en groc places i carrers. El grup de teixir, que ja va vestir el merma de la plaça Major el desembre del 2012, ha volgut col·laborar en la campanya amb aquesta acció sobre una figura de l'imaginari col·lectiu que ha donat un sobrenom a la plaça, la de l'estudiant. Conjuntament amb el grau de teràpia ocupacional de la Universitat de Vic, es va crear el grup de teixir que es reuneix els dimecres durant 2 hores al centre cívic de Can Pau Raba. Es tracta d'una activitat on es troben persones amb ganes de teixir i compartir les tècniques apropiades i que, en definitiva, resulta ser un espai d'interrelació on la gent es pot conèixer, parlar i esplaiar-se, tot fent una activitat que els agrada. Una de les iniciatives d'una gran visualització ciutadana fou la confecció de banderoles per a les 2 darreres edicions de la Festa Major, que des dels fanals de les principals vies de la ciutat pregonaven l'esdeveniment. Ara s'ha iniciat un nou projecte on s'ha incorporat Creu Roja i Joguines Sense Fronteres amb l'objectiu de fer, a través de diferents tècniques de teixir i cosir, joguines per a la campanya Reis per Tots.